en el año 2014, acabaremos el año 2014, así dos meses, en una deuda del 30%. Ya voldrien molts ajuntaments, recordeu que jo a principi de any dia, si no passa res, acabarem el 40-45, no, estarem en el 30. Per què? Pues perquè han pogut cancel·lar anticipadament els 3,1 milions d'euros que ens van deixar els bancs per la sentència, més 800.000 més que van passar per el pleno el passat dilluns, pràcticament 4 milions d'euros.